Benvinguts a un món de cultura, el programa cultural de TV1. Avui toca teatre. El proper 27 de març és el Dia Mundial del Teatre i avui tenim com a convidats al plató de TV1 a la coordinadora de teatre Baix Ebre Montsià. Després de la tertúlia podrem veure l'obra El més feliç del 3, representada per la coordinadora, i per parlar del Dia Mundial del Teatre, de la coordinadora, i de l'estat del teatre a les nostres comarques tenim a Joan Antolí, president de la coordinadora, Marga Jornet i Juanjo Sanz, membres de la Junta de la Coordinadora. Benvinguts i gràcies. Bona tarda. Gràcies, bona tarda. Coordinadora de Teatre Baix Ebre Montsià. Joan, Marga, Juanjo, com va ser la creació de la coordinadora? D'on va sorgir? Bueno, hi havia grups aquí a la comarca i tal, i no hi havia cap tipus de relació, i en sec va sortir la idea entre Sant Jaume, Deltebre, Natos, Ulldecona, la Sena i tot això, de dir, bueno, doncs per què no fem una coordinadora? La idea també és perquè l'estructura de la Federació de Grups Amateurs de Teatre de Catalunya està estructurada en coordinadores a les diferents zones. Aquí va néixer exactament el mateix any, fa 27 anys, 27 anys, va néixer al mateix temps que va néixer la Federació, perquè és una manera d'estructurar-ho, no? Perquè se coordinen tots els actes, tots els esdeveniments i tot això a través de les coordinadores. Això no vol dir que un sol o un poble que no vulgui estar dins d'una coordinadora no pot ser federat, és federat igual, però passa que l'estructura que funciona millor és aquesta. O sigui que ja fa 27 anys. 27 anys. 27 anys. Marga ara està una miqueta més tranquil·leta, però sé que abans estaves a primera línia, telèfonos a l'orella, aquí i allà, en les activitats de la coordinadora. T'ha de rectificar. Sí? Marga ha sigut elegida representant de la coordinadora a la federació. Ep, això no la sabia. Exacte, per això dic, això de que està tranquil·leta. Ara ja no, perquè, bueno, jo sé que havia passat d'estar de secretària penjada al telèfon al moment bueno, de l'activitat. De secretària en la clandestinitat ho feia igual. A la clandestinitat, sí. Però el que passa que ara li han donat la responsabilitat, bueno, saps que Marta Manzanares sí. Pues, té l'home amb poca salut sí. I tot això, i em va demanar que volia plegar, llavors vam fer una reunió i ella sí. Per la tarda pot acudir, ni que sigui un dia al mes a Barcelona, però bueno, després de tot això llavors ve la coordinació, o sigui que Marga torna a estar a primera, torna a estar a primera fila, a primera línia de foc. Sí. No em van deixar. Poc has descansat així. Era una accidència, era una accidència. Sí. Bueno, Marga, les activitats de la coordinadora, tot el que organitza, tot el que es munta, tot el que es fa, com ho veu tot això? Com ho veig? Com ho moveu, com ho moveu? Ah, com ho movem? Perquè feu, que en parlarem després, obres de teatre en conjunt, per buscar financiació, sortides cada a Barcelona, i aquí hi ha detrás una faena de telèfonos, de gent, federació, ara que estàs dins la federació, el Dia Mundial sí. Del Teatre s'ha d'anar, no s'ha d'anar, què es fa, reunions? Pues bueno, primer fem una reunió de tots els grups i en aquesta reunió decidim el que volem fer, tant si volem fer una sortida com si volem fer un curs, i llavors ja una volta ja està decidit és manejar cables, és trucar, pues si és sortida, pues trucar autobusos, hotels, el que sigui. Perquè diem que abans de fer el teatre se fan cursos. Se fan cursos, sí, cursets. Se fan cursets, normalment són de caps de setmana. 8, 10 hores, 12 hores, 12 hores són normalment. Són 12 hores, el dissabte tot el dia, el diumenge migdia. Què tenim, uns 16 grups, crec que eren? 15 grups. Grups. En l'actualitat i, bueno, ple dinamisme, no? Perquè en aquests moments s'estan fent jornades de teatre o representacions a diferents llocs. Per exemple, la Mella de Mar n'està fent, Jesús n'està fent, Alcanar n'està fent, Ferreries. Amposta també està fent a la Terra Baixa. Sí, però vull dir que fan 3 o 4 o 5 jornades, tipus com se fa aquí al mes d'octubre, novembre, on se fan les representacions. Això porta un dinamisme, clar, la gent tots tenen que tindre obres i tal. Però més que res la coordinadora també té una projecció de cara a fora, perquè, per exemple, tenim un grup nat que participa a Pineda de Mar quan se fa la trobada, diguéssim, anyal de tots els grups, la mostra, i a la mostra com a coordinadora tenim reservat un grup, el que nosaltres elegim va allà i representa. I claro, enguany mateix la mostra serà un esdeveniment bastant important perquè es pensa fer el Congrés Mundial del Teatre Amateur i estaven en negociació per vindre a actuar un grup de Mònaco, després venen els francesos perquè tenim, la federació té un conveni. Això ho explico una mica perquè la gent a vegades fa, bueno, jo que he d'anar allà, bueno, doncs allà hi ha
38 o 39 obres de teatre que es faran el 2, 3 i 4 de maig i després aquests esdeveniments. Inclús els francesos ja s'ha fet un protocol per a fer obres en conjunt. O sigui, anar nosaltres i ells i fer alguna cosa. Bueno, això és possibilitat de sortida, igual que al Marroc, que vull dir que ja enguany hi ha hagut un grup de la Federació Catalana que ha anat a actuar a Marroc i ara vindran segurament que per a Pineda vindran estos també. Claro, totes aquestes coses se reajusten una mica perquè està l'Ajuntament de Pineda, la Diputació de Barcelona, la Federació i la Caixa, tota la gent que dona diners, que pot ser un muntatge així, perquè puja bastant. Si no, impossible. Sí, sí. Sí. Juanjo, i la coordinadora, com se financia? Los grups paguen quotes, eh? No. Te'n riuen quan parlem de financiació. Sí, clar, perquè, a veure, la financiació ve a través de que fem també una obra de teatre en conjunt, que participem diversos grups de la coordinadora, Ulldecona, la Sènia, el Canà, bueno, tots els que estan en disponibilitat, tant actors com actrius. Llavors, des de les obres que anem representant pels pobles, d'estos diners se pot aguantar la coordinadora. Perquè ja que la coordinadora, quan hi ha sortides, sol pagar l'autobús. L'autobús. Sí, que la gent... sí. Ha pagat l'autobús i moltes vegades una part important dels cursets. Perquè, bueno, a veure, hem de tindre una idea clara tots. Tot el que genera el teatre ho tornem a invertir en el teatre. Llevat d'algun sopar que s'escapa, però això que la gent no es pense que anem allí fent el ramadan i l'ayuno i l'abstinència. De tant en tant se fa un soparillo, però que menys, no? Però el que explicava Juan... De tant en tant és cada dos anys, una cosa així, sí, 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 sí. Vull dir, se'n fan més, però mos paguem nosaltres. Però el que este sistema que nosaltres l'hem explicat a Barcelona i ara pues, alguns, per exemple, això d'elegir un grup, a veure, a Pineda es fa una selecció d'obres, però a la millor si tu enviessis la teua obra no te l'agafarien cap vegada perquè no la veurien en qualitat o que siguin. Al reservar-te un grup de la coordinadora, nosaltres podem permetre'm el luxe de fer passar a tota la gent de la coordinadora. Molt bé. Un dia va al Canà, un dia a Santa Bàrbara, un dia... I, claro, això té que ser una al·lícia bo per a la gent. Però llavors, el que costa més això, per exemple, un autocar que et costa 1.200 euros un parell de dies allà, d'este fondo que han fet, que al fin... De l'obreta que aneu voltant, aneu recaudant... Perquè, clar, la idea va ser això, de dir, agafem un actor de cada poble i després toquem a la porta de cada ajuntament perquè veien el seu actor del seu poble que actua en una obra en conjunt de la coordinadora, el qual t'assegures 8 o 9 representacions. Ja fas un muntatge una mica més car, ja pots invertir, per exemple, la primera vegada que es va fer el Tartuf, doncs la decoració ens va costar 1 milió de pessetes, el vestuari i tot. I ara, fa 22 anys. Ja fa 22 anys, i ara el més feliç dels tres, doncs han fet algo paregut també, que també vestuari i tot això, perquè això t'ho permet, que a la millor un poble tot sol en el seu grup doncs no pot fer un muntatge d'aquest tipus. Però, en definitiva, queden uns diners que queden per tots. Llavors la gent dius, fem l'assemblea a Barcelona, que és una altra de les sortides. Ja venen els d'allà baix, claro, tots mos esperen en Candeleta perquè som omplim escenaris. Claro, un autocar de 40 places de Barcelona ve un de Sants, ve un de Gràcia, i nosaltres n'arribem 40 o 50. I la prova està que alguna vegada, jo ara mateix que em vaig queixar per l'assemblea, vaig dir, de posar un bocadillet una mica més persones, si no nosaltres ens hem de parar a sopar pel camí. I ja hi ha hagut lío, que Marga ho sap, que ara està, que ja parlaven si eren més grossos, eren més menuts, perquè clar, nosaltres fem número, no? I és bonic, perquè es crea molt bones relacions en tot això. Anem a parlar del més feliç dels tres, que és l'obra que veuran els espectadors de TV1 ara després. Una obra també ja feta per coordinadora, on va intervindre gent de diferents pobles. Los tres. Los tres damunt de l'escenari, i penso que us ho va passar molt bé en aquesta obra. Sí. Què podem explicar, que és el que es pugui explicar de l'obra? Juanjo, va, que estàs, avui és molt callat. No és Juanjo avui. No, Juanjo era el protagonista home, principal. El més feliç dels tres era jo. Que i se l'està aquest jovenint, bueno, també se l'està. Tu feies pinitos, també. Jo feia pinitos. Jo vivia molt de records, com me passa ara. Vaig deixar de ser actor principal i fer papers de galant per l'edat, no per les ganes, no? Però això mos passa molts. No. I el més feliç dels tres era el tio que havia tingut lío en totes, saps? Però havia tingut. I els tenia en l'actualitat. Ell els tenia. Ell era la meva dona, la que feia dona, però és que a part jo intentava lligar-me a algun altre més. Sí, perquè el més feliç dels tres és una crítica de la falsa societat francesa, no? Que es viu molt, molt en,
la intriga i la cosa, el voler ser, o sigui, una societat bastant buida i tal, i que la Vitxe este pues, ho reflexava bastant bé. Però la veritat és que a nivell de coordinadora, sempre que han fet una obra, claro, són diversos grups, venir una representació d'actors i actrius de cada grup, i són diferents tarannàs, posats damunt de l'escenari, aquí ens coneixen tots, cada poble, doncs això. Però és una experiència nova que la veritat l'hem disfrutada molt i la continuarem disfrutant perquè quan s'acaba una obra comencem una altra i tal. En conjunt, la experiència positiva a tope, no? A 200%. A part de la coneixença d'altres actors i de la forma d'actuar d'uns a los altres, pues el companyerisme i les ganes de fer, de tornar-ne a fer una altra, quan s'acaba una pensant en una altra, això val molt. Ara ja haurem de fer càsting. Que és difícil, sí. Perquè si a nivell de poble, de grup, ja és difícil posar-se d'acord per ensaiar una obra al teu poble i tot això, anar a Tortosa a ensaiar dos de cada grup, pues vinc a dir que és... La complicació és doble. És un sacrifici, però és un treball que després, quan el presentem, pues, també té un valor afegit, no? Per tant, nosaltres, jo per lo menos, i suposo que ells també, estem molt satisfets d'estar dins d'aquí. La idea de posar-nos dins de la Diputació, vam entrar com a grup dins de la Diputació, llavors ens han cridat de diversos puestos. Què te permetia això? Que com ajudaven a la Diputació, ajuda econòmicament als ajuntaments i això, era una obra que a l'Ajuntament li costava pocs diners, perquè estava subvencionada i nosaltres ne traiem una mica més del compte que a la millor a un poble veí haguessis fet un intercanvi i no li haguessis cobrat 1.000 euros, claro. No li haguessis cobrat tal. Estos fondos se guarden rigorosament per tot això que et dic. Desplaçaments d'autocars i tal, i financiació de cursets, i alguna vegada pues, algun acte que s'ha de fer. Bueno, pues, nosaltres a Barcelona ja ens coneixem perquè participem a moltes coses. Quan se van fer els 25 anys de la federació, doncs vam fer autocar per Barcelona i vam anar allà i vam estar en tots els actes i tot això, que es va fer per la tarda una sèrie d'espectacles i coses. En altres, la federació compta molt. Compta el Premi Arlequí també. Quan sí, fa... els Premis Arlequí, que tenim diversos d'aquí de la zona que l'hem aconseguit i tot això. No, en definitiva, a veure, queda un món de relació, el que jo dic. Ara tots els pobles estos que fan jornades i fan tot, si ho veguessis igual que un mercadeig, escolta, veia si pel dia 22 pots vindre, perquè tal, te truca un, sobretot en altres dos, saps? Marga, necessitaria un grup perquè me'n falta un per tal fetge i havia de vindre fulano i no veia, a vegades de pressa i corrents una sabata i una espardenya. I no és això, el prestamisme laboral també, perquè, escolta, ella va pujar a la Sénia a fer de suplenta d'una que havia de fer un paperet a una obra nostra. Enric, d'aquí d'Ulldecona, també el vaig fitxar a la Sénia, sí, que, la Sénia. Que va sortir. Això... fa aquests anys ni pensar-hi, cadascú se tanca molt dins de casa d'ell. Jo crec que el teatre, això és la cosa positiva, no? Que arriba un moment en què, ara que es critica tant, que no sé si en parlarem o no en parlarem, si el 21% d'IVA i totes aquestes històries, a veure, el món amateur, desgraciadament, aquests problemes ens passaran per damunt, perquè, a veure, si no cobrem, no cobrem, i si ens agrada fer teatre, ne farem. Ho vulgui l'administració, ho vulgui el senyor Bar, o no ho vulgui, perquè... A més, en els manifestos diuen el mateix. Sempre que hi haurà un grup de persones se voldran relacionar i voldran explicar les seues vivències, i això és el teatre, vull dir, denunciar les coses mal fetes, denunciar les violències, denunciar tal. Això ho pots fer dalt d'un escenari i ho pots fer si hi ha quatre persones que t'escolten. Però la humanitat és sociable i això... I tot el que... Mira, l'altre dia ho miràvem, no? Dies, ara que s'ha fet l'ens de comunicació que agafa una sèrie d'entitats i tal... ara resulta que hi ha més gent que s'implica en coses. Ell ha vingut ara aquí a fer este reportatge. No m'ha preguntat si li donarem la gasolina o no li donarem. Ja ho sap, ja ho sap. Ja ho sap que no. Juanjo, vam estar un any i pico anant a ensaiar tots els dijous a Tortosa. El gasoil no me'l va regalar ningú. Si han fet algun soparet i encara alguns me'ls han pagat nosaltres. Però els diners allà estan per tots, eh? Perquè a la millor un del Canà no ha sortit, però també ve Barcelona gratis, sí, no? Sí, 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 sí. A veure, això no és per penjar-te cap medalla. El que vull donar... És el funcionament que va modificar. El missatge meu és que vull dir que si a una persona li agrada fer una activitat, ha de prescindir una mica de lo econòmic, de lo polític, de lo... Si me diuen això, si ara no vull, i este m'ha fet això, i ara vull ser president, i... No, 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 no. T'agrada, juntem-nos i disfrutem.
com a persones i com a tot. I aquest és el valor que té el teatre. Vull dir, els 15 pobles, així com estem ara units, tu prova-ho fer-ho en algun altre tipus d'activitat i veuràs com tindràs més problemes. Acabaran barallats. No, si no acaben barallats hi haurà discussions. Aquí, a veure, jo soc president de la coordinadora i el dia que me van nombrar, el dia que me van nombrar vaig dir, porteu un paper que posarem la renúncia i la tindreu firmada i el dia que la vulgués aplicar me l'apliqueu. Ja està. Dius, tu, ja has renunciat. Però què passa? El carrer no mos importa per a res. Ella, secretària o Juanjo, un altre, fem faena. Quan hem de fer faena, toques l'opito i acudixen tots. I acudixen tots. Jo guardava el decorat d'esta coordinadora, el més feliç dels tres, ho vull jo, perquè el teníem a la Sènia. A veure, doncs pujaven d'un decor a descarregar, claro. És que, perquè jo guardo el decorat a la Sènia no vol dir que hagi de descarregar l'últim tots els dies. Llavors ho fem. Explico això perquè moltes vegades aquests valors no es veuen fins que un no està dins, no? I la gent, pues, si es vol involucrar i li agrada, ja està. Si no li agrada, ja pots posar diners, ja pots posar millors, no ja pots posar que no, no deixa. Marga, per anar acabant, te deixem a tu l'otor de Cloenda. Ah, sí. Sí, home. La més guapa. La més guapa, la més guapa de tots. Home, de guapa segur. Com tenim... Ells són guapos. Com tenim el món del teatre amateur a nivell de les nostres comarques? Com veus el futur i què hem de dir a la gent de tot el que és el mundillo este del teatre? Com lo tenim? Jo penso que molt ben encaminat, per part nostra almenys molt ben encaminat. Nosaltres tenim la porta oberta per a tothom qui vulgui vindre dins de la nostra coordinadora. Inclús anem a rescatar, vull dir, quan saps que en algun poble existeix algun grup de teatre que comença ara i així, pues anem a predicar. Vam anar a Tarragona a fer una coordinadora, ella i jo, ja ho sap, hem arribat a i l'han feta. Hi ha 5 o 6 grups de Tarragona que no s'havien unit mai tampoc. I vam anar a explicar-ho a l'estil nostre i ho van entendre. A l'estil nostre. Marga. I després, pues, és que sol de cal anar pues, al Pont de Maig a Pineda. Allò és espectacular, el que veus del munt de gent que hi ha amateur. Jo, per a mi, bueno, el teatre és com la meva segona família. Tens la teva família i tens la família del teatre i que et sents estimada, te sents valorada i des del paper més petit al paper més gran que pugues fer. I el que diu ell, no, ara per a la nova obra que volem preparar de la, sí, de la coordinadora, haurem de, inclús gent que s'han deixat per faena o pel que sigui, s'han deixat els grups de teatre del seu poble i et diuen, és que a mi la coordinadora m'agradaria participar perquè es veu esta unió, se veu este carinyo, este... I cosa que no deixen fer. Vull dir, si vols, si has de participar a la coordinadora, has d'estar dins d'un grup de teatre. Sí. Del que Joan, Marga, Juanjo, moltes gràcies per ser aquí a TV1. Gràcies, molta sort, èxit, endavant i fins a la pròxima. Que disfruten de la representació. I que disfruten. Esperem que sí, que disfruten. Sí, sí. Nosaltres almenys vam disfrutar moltíssim i cada vegada que la representem disfrutem, però molt. I fins aquí la tertúlia d'avui, on la coordinadora de teatre Baix Ebre Montsià ens ha explicat les seues activitats, estat del teatre de les nostres terres i projectes. A continuació podrem veure l'obra El més feliç dels tres, representada per la coordinadora de teatre Baix Ebre Montsià, muntatge realitzat per diferents grups amb la dificultat de treballar amb diferents maneres de fer i actors i actrius acostumbrats a diferents formes de direcció, però que ajuda a millorar com a persones. Disfruten de l'obra i ens veiem aquí a TV1 en el pròxim programa d'Un món de cultura.